Dimarts 22 d'abril, Dia Mundial de la Terra. Els partits polítics de l'Esquerra Valenciana han aprofitat esta data internacional per criticar la política mediambiental del Consell. Per una banda, el portaveu de Medi Ambient del PSPB, Francesc Signes, ha denunciat la indefensió de l'Horta davant l'escomesa urbanitzadora del Consell, amb exemples escandalosos com els plans generals d'Alboraia o la mateixa ciutat de València. Qui també ha commemorat esta data ha sigut Esquerra Unida. Glòria Marcos ha demanat al Consell que apliqui mesures d'eficiència i aposte per l'estalvi d'aigua en compte de demanar trasbassaments.